Uns 200 cotxes clàssics i esportius van omplir diumenge el Torrent d'en Puig en la segona concentració benèfica de vehicles Arenys de Munt. Es va poder gaudir d'un esmorzar solidari, visitar diversos estands, l'exposició dels Mossos d'Esquadra per celebrar els seus 300 anys i una exposició de vehicles de competició de tots els temps. A més, hi va haver instal·lada una zona dels 100 anys de Citroën i es va fer una ruta voluntària de 10 quilòmetres al Coll del Pollastre. Víctor Lardíez, de l'organització, valora molt positivament l'assistència de cotxes i de públic, que no només va aplegar a gent gran, sinó a molta gent jove, gent d'Arenys de Munt i de Rodalies. Home, en quant al públic ho veiem molt bé, es veu molta gent i no només gent gran, que és el que sol haver-hi a les trobades de clàssics, també hi ha molta gent jove. Hi ha gent també d'Arenys de Munt, gent que ve d'Arenys de Mar, gent que ve dels voltants d'Arenys de Munt, o sigui que trobem que està bé perquè molta gent ve d'Arenys de Munt i així també ho pots conèixer una mica. Els beneficis de la jornada van ser de 300 euros, que es destinaran a projectes d'investigació que realitza l'Associació Espanyola contra el Càncer.